Hi havia un xoc, no? Un joc entre una societat molt tecnològica, que és Bio3, que diríem que és tot aquest món que m'invente, però per contraposició també hi havia les Illes, que és un món on determinades persones han decidit no seguir aquesta línia més tecnològica, no? I s'aïllen, no? En aquelles illes i decideixen viure pues, com una vida més acord amb la natura. I bueno, per a mi això representava un xoc molt interessant també, perquè a nivell de llenguatge també està tractat de manera molt diferent, no? Hi ha un llenguatge molt més tècnic, molt més fred, molt més d'informes psicològics, etc. I el món de les illes és un món en el qual pues, la poesia està ahí, no?